Són uns materials que ara per ara no tenen cap ordre, que són una mica tots alhora, amb aquest vídeo. Són un calaix desencassats, i això és una mica d'ordre que he triat per llegir-los aquí i per llegir-los en una part minsa. Jo quan els llibres els faig amb molt temps, els faig cada 12 o 15 anys faig un llibre, llavors uns llibres molt gruixuts, no perquè hagi treballat molt, sinó perquè he treballat molt amb molitals. I això són materials de ja fa temps. Començaré per un altre bloc. Començaré per un bloc justament més afí al títol de Pagèsiques, que parla de tot aquest món rural, de la relació que tenim amb el món agrari, el món de l'agrarietat. I us llegiré un text una mica de prosa que planteja una mica el tema de l'agrarietat. L'agrarietat perviu estesa, dilatada, com una força secreta, fonda i present encara en les més heterogènies formes, en la mesura que la potència de sembrar i conrear no és pas de natura exclusivament vegetal. Hi ha, tan només viva, l'agrarietat celeste que brota sobre la terra amb la tija matinal i la gran polpa de llum. Així com hi ha, més apregonada, una altra agrarietat de natura geològica, això és, els innombrables brins minerals d'Ofana, d'una terra sembrada amb grana de turons i sobreeixida d'altituds. En els dos versos finals del poema Arrels, Marià Manent assoleix dirigir verbalment aquesta alçada pirinenca i aquesta alçada nubular d'un conreu. Diu: pel cel del Pirineu els núvols eren alts i entre l'argila fosca la reina resplendia. Són unes paraules on veiem núvols i muntanyes agràriament erigits d'aquest camp estant on la rella penetra dins l'argila i obre els solcs amb vistes a un conreu general i absolut. Certament, moltes vegades he pensat en la part humana dels turons, en les voluntàries o atzaroses altissimacions humanes, perquè aparentment sempre és la terra que es redreça ella mateixa, endut amunt pel seu propi peu, però és pels homes que algunes muntanyes o parts de muntanya creixen com el gra o, per contra, es rebequen ajocades pel propi pes, s'abaixen, es marceixen i minven. Qui dubta que el relleu pugui ser acrescut per visió o per empel? Qui dubta que pugui ser el relleu modelat i ausurat com el terra que ascendeix el discurs de qui parla, endurint-se-li a la cota de la mà o a la cota de la boca? Costa distingir què és el pur geogràfic i què, en canvi, aquella forma florida i granada de relleu humà que s'hi ha fet, que s'hi està fent i desfent, aquell sobregruix d'aiguats de terrisseria i de veu aforestada que la facultat humana de brivar genera. Mireu, doncs, les muntanyes perquè no es mirin. Feu que les muntanyes pugin. Feu la terra abrandar-se amb el cant o amb la feina. Proveu a viva força, si sou capaços d'experimentar una serralada immensa des de la plana absoluta. Sentireu aleshores les corbes de nivell com giren dins vostre, com s'ufanen i us surten. La prova de que bona part del relleu és agrarietat, que bona part del relleu és esponera compartida amb esforç i insistència, la teniu en el fet que, així que els pagesos i ramaders han desemparat les muntanyes han perdut la seva solemne magnitud. Veieu si no? Aquest és un poema que parla d'aquesta idea del secret, una idea molt afí al món de l'agrarietat, de les coses secretes, ocultes, que s'han de preservar amb molta elegància, com les llavors, que han d'estar enterrades perquè arribin a fruitar.
Diu, celebro en Joan Vinyoli i Sant Rufí l'obra que retreu cautelosa, amagada d'ella i tot, fins a l'extrem d'autoignorar-se, en l'autor que l'elabora per estranyament, per concavitat, com si fos l'obra que es provés un autor, que l'animés secretament fins a guanyar-se'l. Així com va escriure el sant a les vides dels sants pares, he amàs ésser més salat i amagat en bones obres que publicat. Així com també va escriure Joan Vinyoli a Derelicte. De quin està en l'interior compacte de l'ésser em trobo cansat però content d'haver-lo encara fet amb les paraules vingudes de molt temps d'estar callat. Pels aris costers on els mosqueters talen l'aire i el duen a cremar, just quan els arbres broten de la nit i surten tendres a la llum, allà on més es daura el cel i es redaura i de tanta rossor s'enrogeix amb la gres oberta i obscura d'allà, sota les estrelles de 5 arbres encesos, en l'aire alt i afuat fins al ble. Arriba a descalçar-se de tard en tard el pa d'arrels de la llum. Una terra plena de llum, una terra on la llum s'acumulés, encesa i sumada, tota una heredat de llum. Una terra amb tots els cels ajaçats, drets tot just com turons, que s'alcessin matinals i es ponen per l'obaga. Si podien portar la terra a la llum, si sabien pujar dreta que no es marcís en un cultiu ardent i celeste de llum. Ho repeteixo perquè he passat dos pronoms. Un passa, però una terra plena de llum, una terra on la llum s'hi acumulés, encesa i sumada, tota una heredat de llum. Una terra amb tots els cels ajaçats, drets tot just com turons que s'alcen matinals i es ponen per l'obaga. Si podien portar la terra a la llum, si els sabien pujar dreta que no es marcís en un cultiu ardent i celeste de llum.